Merda. Que no veus ara això sempre és equilibrada. Dius que t'has anat aguantant més o no? La colliga ara prendràs i a més és que ara m'interessa perquè com tinc 3 anys el gran més acaba de 20 anys serà campíssim. Va Lauri. Torna-li ràpid, torna. Ah, Lauri, Osman, deixa-la córrer. Perquè això no és agafar, pilota. Sí que la pots agafar. No. Due mani y despacio rápido. Oh! Cap a dins. Ara, bé. Vull que els dos galopeu normal, com si estiguéssiu muntant. Galopeu cap allà, com un carrusel. Els dos igual. A veure. Acabó.